Mossos d'Esquadra ha denunciat que els ocupes posen trampes mortals als policies que van a fer els desallotjaments dels habitatges on viuen. Segons aquest sindicat, aquests paranys han arribat a lesionar agents. Els Mossos han difós aquestes imatges. S'hi poden veure forats a terra dissimulats amb estores perquè els policies caiguin. També portes electrificades perquè els agents s'enrampin quan les obren i trampes amb benzina per provocar incendis. Segons aquest sindicat, en els desallotjaments, els Mossos també han trobat un manual dels disturbis en què s'explica com llançar còctels Molotov, cremar vehicles i frenar l'avanç dels cordons policials. La intenció és de fer mal, molt de mal, o et diria coses pitjors. Són trampes amb benzina, amb previsió de que tu facis servir una radial i es pugui incendiar tot. Forats al terra tapats amb tota la mala intenció del món perquè tu puguis caure al pis de baix. Són trampes que demostren una miqueta el perfil d'aquesta gent i què és el que s'estan fent dins d'aquestes cases amb aquests col·lectius.